foten si saps que m'encanta? Perquè està prohibit. Els animals del zoològic només se'ls pot donar el mateix que mengen quan són lliures. No discutiu. Allà hi ha una parada. Podríem anar a veure els cocodrils. Mireu, els cocodrils són allà. M'encanten els cocodrils. Titus, saps que els cocodrils són molt perillosos, sobretot si caus a l'aigua? Quines dents que tenen, No m'encanten gens les dents dels cocodrils. A mi sí que m'agraden. Baixa d'aquesta barana, que cauràs. No pateixis, que m'agafo ben fort. Ai, això es mou. Que caic! Gràcies, elefant. Ha estat tot un detall. Gràcies, elefant. Adéu. No m'estranyaria gens que tot fos cosa de l'esborrador. Sí, segur que no resisteix la temptació de fer l'animal quan veu animals. Rieu, que ja sabreu qui és l'esborrador. Vinga, Titus, segueix-me. Riuen massa, però jo faré que s'acabin les rialles. Què et sembla això, Titus? Fora! Veus, Titus? Ara els únics que riem som nosaltres. Oh, mireu! És la nostra amiga, la Cu! Desgràcia, desgraciada! No pot ser! Dóna'm la goma, Titus! Titus, ara veuràs. Deixa'm en pau, peix fastigós! Gràcies, lletra Q! No sabíem que la lletra Q era amiga dels dofins. Esperem que a partir d'ara també sigui amiga vostra. Hi ha moltes paraules que contenen la lletra Q, com ara quintet, quadriga, 15... Si voleu jugar, intenteu trobar alguna paraula més amb la lletra Q. Fins aviat, amics.